Bé, moltíssimes gràcies per començar a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i també a l'Agència Tributària de Catalunya per haver cooperat en l'organització d'aquesta jornada i també en la realització d'aquest estudi que ara mateix presentarem. Aquest estudi s'enmarca dins d'una línia de recerca en sociologia fiscal i compliment fiscal que vam obrir fa ja uns anys al grup de recerca en sociologia analítica i disseny institucional, perquè estàvem interessats en estudiar el compliment fiscal des d'un punt de vista sociològic més que economètric, que és com tradicionalment s'havia estudiat. Això implicava introduir dintre dels models analítics a tota una sèrie de factors que tenen a veure amb el compromís tributari dels individus, dels contribuents, la moral fiscal, les percepcions de la càrrega fiscal i del sistema tributari, les percepcions de justícia i d'equitat, i tenir tot això en compte per, en última instància, provar de fer tot tipus de recomanacions a l'administració fiscal des del punt de vista conductual, és a dir, des del punt de vista de com actuen realment els contribuents i de com perceben realment els contribuents el sistema tributari i de quines són les intervencions més eficaces des d'aquest punt de vista per maximitzar el compliment fiscal. Llavors, aquest estudi que vam fer finançat per l'Escola d'Administració Pública de Catalunya és un estudi en el qual ens vam centrar en el concepte de transparència fiscal, però el vam obrir ràpidament a altres conceptes com la publicitat, el rendiment de comptes i el govern obert. Bàsicament, l'interès que teníem era el d'estudiar com les accions de transparència i publicitat fiscals podien afectar realment aquest compromís fiscal o aquesta moral fiscal, que és el concepte més utilitzat tècnicament en la literatura. I això bàsicament per dos motius. En primer lloc, era un tema rellevant degut a tots els problemes de recaptació fiscal que actualment i especialment a la darrera crisi econòmica que hem patit, doncs, tenen les administracions públiques. I en segon lloc, perquè molts estudis demostren que la percepció de legitimitat del sistema fiscal i de les obligacions tributàries és un factor que efectivament influeix fortament en els nivells de compliment fiscal. Com he dit, vam intentar omplir el ventall des de la transparència pròpiament dita d'un sistema fiscal cap a la rendició de comptes, la publicitat i el govern obert. I vam intentar estudiar com tots aquests factors, quan s'implementen d'una manera adequada a un sistema fiscal, doncs d'alguna manera tenen un efecte en les percepcions que tenen els contribuents d'imparcialitat i fins i tot d'eficiència en l'acció del govern cap als impostos. D'acord? Bé, quins seran els objectius més genèrics del projecte? Bueno, una mica ja ho he dit, estudiar com la transparència i la publicitat poden millorar el compliment fiscal i la moral fiscal, però també estudiar com poden millorar la pròpia gestió de l'administració tributària. No? Amb aquests objectius en ment, vam endegar tota una sèrie d'actuacions. En primer lloc, vam realitzar un estudi de quines eren les dimensions des d'un punt de vista teòric, des d'un punt de vista conceptual, d'aquest concepte de transparència fiscal, que després el Quim us detallarà una mica quines són aquestes dimensions que vam distingir. I, en segon lloc, vam intentar fer una mena d'anàlisi sobre la influència de les mesures de transparència i publicitat en la moral fiscal amb dades estadístiques. Vam realitzar també un estudi comparatiu del nivell de transparència de les agències tributàries catalana i sueca. En un principi havíem plantejat fer la comparació amb Dinamarca o amb Suècia. Finalment
va ser el sistema fiscal suec l'escollit, i una de les contribucions principals d'aquest estudi doncs va ser la construcció d'un indicador que intenti recollir el nivell de transparència d'una agència tributària i que conté doncs tota una sèrie d'ítems, no?, que denoten o indiquen el nivell de transparència que una administració tributària pot tenir. I finalment, el sentit de tot això doncs era elaborar una certa proposta normativa que permetés derivar doncs tota una sèrie de recomanacions basades algunes d'elles en el que actualment ja es coneix com Behavioral Policy Approach, i que es poguessin aplicar doncs a totes aquestes polítiques de transparència, no? Bé, metodològicament, com he dit abans, vam intentar anar molt més enllà de l'anàlisi purament economètrica o economicista i intentar incorporar tota mena de factors doncs perceptuals, conductuals, ideològics, que tinguin a veure amb la moral fiscal, etc, etc. I vam també adoptar una visió del concepte de transparència fiscal que no tingués a veure únicament, com passa a alguns estudis més tradicionals, amb el que la llei estableix, amb el que són les obligacions de transparència legalment establertes, no? Sinó que anés una mica més enllà cap a possibles objectius de política pública, en aquest sentit, en què fossin compromisos voluntaris per part de l'administració, encara que no fossin legalment obligatoris, no? I en aquest sentit, doncs, és en el que vam intentar distingir diverses dimensions, diversos eixos conceptuals en els quals podíem dividir aquesta idea de transparència fiscal. I això una mica és el que us explicarà ara el Quim. D'acord? Hola, molt bon dia a tothom. Bueno, tal com comentava en José, un dels eixos principals del treball de recerca al principi va ser sobretot anar una mica més enllà del que diríem el pas 1.0 de l'aplicació de transparència que s'ha fet en aquest país, no? Que ha estat en molts dels camps aplicada a la llei de transparència catalana o a la llei de transparència espanyola i pel concepte que nosaltres li anomenem adhesió a la llei. O sigui, de fet, seguir una normativa que estableix quin conjunt de coses han de publicar les administracions per ser considerades, diguéssim, que segueixen la transparència, no? Amb una versió, diguéssim, 2.0, la nostra visió és que més enllà d'això, més enllà de cobrir aquestes bases mínimes necessàries per madurar amb el tema de transparència, és important tenir clar quines polítiques estan impulsant i fer que les mesures que es prenguin siguin les que propicien que aquestes polítiques es puguin tirar endavant. Per tant, que estiguin molt lligades en cada un dels sectors que tingui cobrir dades. En aquest cas, per exemple, amb el tema de la fiscalitat, no? Per fer això, com dèiem, vam fer una mica d'anàlisi de quines són les dimensions que tenen importància en aquest sector específic, que anem en aquest àmbit de la transparència fiscal, diguéssim, no? I trobàvem que bàsicament són aquests que veieu aquí, no? Primer, cal destacar aquesta dimensió de transparència procedimental, que té a veure amb la informació, amb els processos, amb com es fan les coses. Inclús aquí dins incorporem una part molt important, que és, a part de com es fan les coses, com es tracten els contribuents. El tema de tractament, també un tema molt rellevant, com veureu també, quan expliquin els altres ponents, per exemple, l'Agència Fiscal Sueca, o la Noruega, o els investigadors amb els que hem treballat, no? La segona dimensió té a veure amb el que anomenem retributiu, que és relacionat amb els mecanismes de correcció social, sobre el frau, sobre les sancions. Aquesta dimensió també té una especial rellevància. I la tercera, la distributiva, que té la relació amb tota la informació que es dona sobre l'equitat vertical, la progressivitat del sistema, l'horitzontal, la igualtat en el tractament, o l'equitat en l'intercanvi. Què rebo a canvi dels impostos que paguem tots, diguéssim, no? Fixeu-vos que inclús molts dels autors destaquen que, com diguéssim, en un moment de crisi econòmica, en un moment en què les coses no van especialment bé, l'atenció es para, sobretot, no tant en els resultats, que seria més l'eix distributiu, sinó en els processos, en com es fan les coses, la legitimitat de les accions, la legitimitat dels processos, com es tracta la gent. Inclús bascula una mica més quan les coses van més bé econòmicament cap a la dels resultats. Però les dues tenen molta importància.
Travessant tot això és on trobem una dimensió que nosaltres anomenem informacional, informativa, que és, a part de donar informació de cada un d'aquests apartats més implícits en l'àmbit fiscal, que és com es donen, que siguin explicacions legítimes, creïbles, honestes, veraces, no? Té a veure amb la qualitat de la informació. Basant-nos en aquests diferents marcs, vàrem crear un marc d'anàlisi dels atributs desitjables que hauria de tenir un sistema tributari. No? Ens vam basar bastant en la visió que té la ICPA americana sobre com hauria de ser un sistema fiscal que fos equitatiu, que tingués certesa, que també ha de complir condicions com economia en la recaptació, neutralitat, simplicitat, tots aquests relacionats amb les dimensions que us deia i aplicats tant a la, de processos com a la de resultats com a la de sancions. Val? I en base a això, també amb qui? Qui és qui intervé en aquests processos? No? I avui, més que mai, hi ha tota una sèrie d'actors que s'han de considerar i que, com deia abans en la introducció, la gent de l'Agència Tributària, estem molt contents d'haver fet aquest treball i que serveixi com un principi de diàleg entre molts dels actors que han de participar. Des de les empreses, que ens consta que ja tenen contacte doncs, a vegades amb l'Agència Tributària, fan les seves informacions, els propis ciutadans, plataformes que existeixen de fiscalitat, etc etc, altres administracions, com esdevé el diàleg de la pròpia administració tributària amb altres administracions que també tenen necessitat d'obrir dades. Moltes vegades, per exemple, una de les dimensions més importants que hem vist abans és que és la de l'intercanvi, què rebo dels serveis. L'Agència Tributària ens pot parlar molt de com recapta o els processos, però ha de col·laborar també amb altres administracions que expliquin com s'inverteixen aquestes diners recaptats i quins serveis es donen, per exemple. No? Grups d'interès en general i amb l'Agència Tributària. Creiem que és d'especial importància aquest enfoc pluralista, que no sigui monocèntric. No, els governs no són ja ni autònoms ni suficients. Hi ha una gran col·laboració amb la ciutadania, amb l'administració pública en general, amb altres grups d'interès. La creació d'estructures de govern, combinant aquests actors de mercat, de societat, etc etc, creiem que és un punt que pot enfortir molt. Hi ha un clar eix entre el que anomenem la vella i la nova política, per avançar en una democràcia més directa, més participativa, que en la que la transparència tingui un rol rellevant, i considerar els efectes de legitimitat primària, diguéssim, el que té el poder de fer la política, i de secundària ampliada a altres actors. I amb una gran novetat, que és com internet entra en aquest espai de relació entre els actors i tal. Quins reptes suposa, tant a nivell comunicatiu, l'ús d'internet, però també reptes per la pròpia, per exemple, administració tributària. No? Totes aquestes iniciatives que hi ha d'economia col·laborativa, com es tracta plataformes com les que treballen per internet, imagineu-vos el repte del que pot ser intentar aplicar polítiques de tributs sobre Airbnb o sobre Wallapop o sobre tot aquest nou marc de relacions que s'han establert entre actors molt més enllà del que coneixíem com a economia tradicional. I quins condicionants veiem, diguéssim, no? Com fer-ho? Com treballar? Doncs, bàsicament, hi ha una sèrie d'idees que trobareu en el treball molt més ben explicades i ara us repassem ràpidament, però que volíem fer arribar. No? Una és la idea entre la diferència que hi ha entre que una mesura de transparència tingui efecte o sigui efectiva. Com dèiem, totes les mesures que es prenen segurament tenen un efecte, alteren les opcions que tenen els usuaris i els que obren la informació, però no totes tenen per què tenir efectivitat, és a dir, no totes tenen per què impulsar la política pública que vols en el sentit en què tu vols. Per exemple, en aquest cas, augmentar la moral fiscal o augmentar la recaptació o augmentar la voluntat de pagar voluntàriament impostos. És una de les primeres coses que cal tenir en compte quan es dissenyen les mesures, diguéssim, no? Comportem que vagi cap a la direcció en què la política pública necessita. La segona és que, per molts dels actors, els autors que trobareu analitzats també en el treball, en aquest cas és un article de Fofung, veureu que també té importància en que els sistemes semblen efectius com produeixen canvis de comportament entre els usuaris i l'administració pública, en aquest cas, que obre dades, quan introdueixen nova informació que produeix canvis de comportament. En l'article, per exemple, que veureu que referenciem en el treball,
es fa una anàlisi de 8 sistemes de transparència aplicats als Estats Units, des d'administració pública a administracions privades, des d'hospitals a restaurants, etc. Els exemples que alteren la informació que provoca canvis de comportament són els que sembla que resulten realment efectius, diguéssim. Una transparència informativa que no intervé en les decisions que prenen els usuaris moltes vegades no té efecte o inclús pot ser negativa. Allà veureu que hi ha exemples en aquest article que us dic de com s'aplica, per exemple, una marca de qualitat als restaurants i això sí fa canviar la percepció de la gent d'on és millor anar, o per exemple, i per exemple un altre cas en què s'aplica a hospitals, en el qual el pacient, diguéssim, no pot triar a quin anar i té un sistema que li diu indicadors de quin és millor, que l'únic que fa és traçar-lo per dir estic anant a un bon hospital o estic anant a un mal hospital, però no tinc capacitat de triar. Val? La tercera de les coses que es té en compte en aquest article que referencio aquí sota és com, a més, són efectives quan introdueixen canvis en les rutines quotidianes de presa de decisions. Quan aquesta informació fa que, com us dic, aquesta presa de decisions variï i alhora fa, crea un cicle, com veurem, que fa que també el qui obre les dades també faci canvis de comportament donant més dades, diguéssim, no? A nivell inclús ja de psicologia individual és útil que aquestes mesures ressonin, com es diu en la psicologia individual, no? Que creïn un canvi en la manera de pensar, que creïn aquestes convencions o hàbits o normes, pràctiques socials que es desenvolupen en base a aquests fonaments, no? I molt relacionat això amb els temes que se'n diuen de folk justice o folk transparency en aquest cas, que és que poden aportar coneixements intuïtius en el coneixement expert, no? D'aquesta manera, nosaltres pensem que l'eficàcia s'ha de veure com un continu i, per tant, és susceptible de ser tractada com un model de maduresa, en el qual vas fent passos, vas veient com es modifica el comportament, això modifica el comportament de la pròpia administració, obre més dades i vas fent aquest cicle de maduresa. Val? Les tasques que hem realitzat, us les deixo aquí una mica apuntades, però bueno, bàsicament s'han fet revisió de guies, propostes d'avaluació de transparència de l'àmbit municipal, universitari i municipal, totes aquestes que us deia que van molt enfocades al seguiment de la llei, que són un gran pas endavant, però creiem que un primer pas. Si ara volem veure que a part d'obrir les dades bàsiques necessàries es volen impulsar unes certes actuacions públiques, és important tenir en compte això que us dèiem abans, com, amb qui, amb quins sectors i de quina manera. S'ha fet revisió documental de totes aquestes entitats que ja comentava abans en José. Vàrem incorporar també l'Agència Fiscal Australiana, que de fet és una de les bases inspiradores de la sueca, que ells mateixos comenten, i que també actua molt en aquest camp de la conscienciació, diguéssim, no? I de grups d'interès també es va fer revisió, transparència internacional, fiscalitat justa, etc., i tota una sèrie de reunions que, com ja hem agraït, i una vegada més, l'Agència Tributària que ens va obrir les portes, no? I trobades que vam fer amb l'Agència Fiscal Sueca, que també és molt d'agrair. Com us deia, el plantejament d'aquest índex i model de maduresa que trobareu una mica explicat i ara passaré ràpidament, sobretot és que serveixi com un punt de partida sobre el canalitzar quins dels indicadors, quines de les mesures que es proposen poden tenir efecte amb un cicle de vida que es basi en que, com afecten aquestes les decisions dels usuaris i com aquestes són incorporades per l'administració pública amb aquest cicle de millora accessible per fer que influeixin en la seva presa de decisions per impulsar aquesta política en el sentit volgut, diguéssim, no? L'objectiu, assenyalant els gestors, els diferents elements de transparència, amb la voluntat que detectin punts forts i punts febles de l'organització. El test s'estructura en una sèrie de blocs, apartats i preguntes, i per cadascuna té un pes assignat, etc., que hi inclou un mètode de càlcul. Val? Aquest és l'exemple del que trobareu en el treball sobre l'indicador. Per exemple, en la dimensió distributiva, no? Doncs, si s'informa de la recaptació de l'exercici, com es fa, si en total, si per contribuent, és molt important a vegades, sabeu que l'estadística i la probabilitat tenen un perill, no? Que és quan treballem amb mitjanes i diem que la mitjana de la gent té, sí, però quan ho detallem, baixem a nivell de contribuent, baixem a nivell de tipus d'impost, tipus d'empresa, creiem que es crea molta més transparència en la informació, no? Veureu que hi ha exemples amb la dimensió distributiva, que hi ha amb la dimensió retributiva,
per exemple, les inspeccions que es fan en l'exercici, en total per tipus d'impost en relació a altres exercicis, etc, etc. I amb la dimensió procedimental, com són els processos, com es dona la informació, si estan classificats els contribuents, si estan classificats per riscos, si es fa servir aquest concepte, de quina manera es fa aquesta classificació, si es dona informació als contribuents d'aquesta classificació, i a part tota una sèrie a vegades de qüestions molt pràctiques, no? Com es dona la informació, si es fan servir dispositius mòbils, si es fan servir SMS, e-mails, si es fan servir si s'expliquen els diferents tipus d'impostos que existeixen, etc, etc, si hi ha recursos didàctics, etc, etc. En totes aquestes trobareu aquestes informacions en el treball, no? Finalment, en el treball també hi ha un apartat que hi ha tota una sèrie de recomanacions sobre la recollida i generació de dades. Al fer el treball ens hem trobat que moltes de les dades que hi ha d'enquestes, per exemple, dels treballs que s'han fet fins ara, tenen problemes que haurien de ser resolts. I volíem destacar, sobretot per les mesures de moral fiscal, no? Ens hem trobat que en alguns dels estudis es fa una doble pregunta. És important que hi hagi una pregunta per cada ítem, que tingui nitidesa, que no hi hagi solapament, si no tens problemes per calcular temes de moral fiscal. També és important diferenciar entre moral fiscal genèrica i específica. La moral fiscal, aquesta voluntat intrínseca i pròpia de pagar impostos, es pot modificar molt, potser, depenent dels casos i de situacions concretes, des de situacions de risc del propi contribuent, a diferents situacions en què et trobis, si ets autònom, si ets assalariat, etc. etc. No? Sobre el tema de percepcions de justícia i equitat, també és important diferenciar entre la justícia entesa de manera global o l'adhesió als principis distributius o la percepció sobre la satisfacció d'aquests principis en el sistema fiscal. És a dir, com sóc jo d'equitatiu o de just en general o com ho sóc aplicat a com funciona el meu sistema fiscal particular i quines percepcions de satisfacció tinc jo, no? En els temes de compliment fiscal també és un tema important l'incompliment percebut genèric i l'específic, amb diferents casos i figures impositives, diferents tipus d'impostos, o les raons per l'incompliment diferenciant quines són instrumentals, quines són morals o quines són obligades. Potser, no? Amb els temes de coneixement fiscal també creiem important obrir un nou tema d'enquestes d'actitud fiscal, de biaixos de percepció. El professor José Luis Fernández Alberto també ens parlarà sobre el tema. I creiem que un darrer apartat a tenir molt en compte és el d'experimentació conductual, el de més enllà de fer servir dades estadístiques, generar dades sobre experiments i del propi terreny, diguéssim, no? Finalment, una mica les accions de futur que s'incorporaran en el treball és treballar els temes de nivells de maduresa i informació de com assolir-los, i s'ha demanat una continuació del treball en l'Escola d'Administració Pública, perquè veurem si tindríem els desitjos que es pogués continuar, dissenyant un experiment conductual per detectar o per testar aquests efectes de la generació de moral fiscal, fent servir tècniques com les de framing o nudging, framing de mercat, de presentar la situació amb uns termes diguéssim lingüístics i comunicatius específics, o les de nudging, que intervé més amb l'arquitectura de com es prenen les decisions, una mica, com, si se'm permet dir, com el social marketing, diguéssim, no? Aplicats de manera adequada en les comunicacions que es fa. La idea seria dissenyar un pilot d'aplicació en les comunicacions reals que es porten a terme a l'agència tributària i dissenyar un conjunt d'indicadors que configurin el mètode de com mesurar això. És a dir, posar en pràctica algun de les recomanacions que s'han portat a terme i específicament les que tenen a veure amb com es comunica per després poder mesurar quin efecte té, no? I bàsicament això és tota l'explicació que us volíem fer. Sí que us animo a agafar el treball, a llegir-lo, a accedir-lo, i allà trobareu més detall i tal. Moltes gràcies.